Jo, grup 4 de comunicació, no hi ha dia que no tinguem una barriada, un poblet, en definitiva, una zona de palma, comandada per el senyor Ila, que no n'estigui contenta, descontenta, millor dit, de eh, la gestió d'aquesta bala. Uh, I nosaltres vam dir un dia, uh, escoltau, qui tingui res de que, que venien a aquest programa, i encara no han trobat un que vulgui venir a la va la gestió del Val d'Aila. darrera, 200 persones reclamen que les pedreres d'establiment se convertesquin en part públic. Una manifestació que va tenir lloc encapçalada per un grup de ciutadans que portaren una pancarta amb el lema «Parc sí, escombrera barra no» però com dèiem, de 200 persones se van concentrar a la plaça de Cort aquest diumenge per la uh, diumenge de matí per la, reclamar a l'Ajuntament de Palma que lideri un uh, acord institucional per comprar les quinteres de la llarrilleta uh, raça i Can Rosselló per convertir-les en un parc. Cort, cort i el govern demanaran la propietat de les quinteres de d'establiments que valori l'opció de presentar un altre projecte de rehabilitació. Avui tenim el representant de l'Associació de Veïnat d'Establiments, el Lloren Bausà. Lloren, bon dia. Bon dia. Com està? Benvingut al programa. Moltes gràcies. Bé, suma i una, una, una associació en aquest de veïnats d'establiments gent contenta per la gestió municipal i en aquest cas concret per unes llenteres que fent un pot de memòria, vull recordar que el Partit Popular les va, aturar, uh -huh. I, i, i bueno, vuit anys han passat de legislatura, bueno, queden quatre mesos o eh, mes, uh, i, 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 200 persones reclamant que per favor se converteixi en un parc. Què vos passa en l'administració local de Palma? Bueno, hem de dir que ahir ens van informar la policia local que van ser entre 400 i 500 persones. Per tant, això ens dona un alè de que tenim el suport veïnal, no només de les persones que viuen al barri del voltant, sinó de més enllà, de que aquesta barbària, d'aquest atemptat que se vol dur a terme a les pedreres de Sagarriga Terrassa i de Can Rosselló no se pot dur a terme. Per tant, eh, nosaltres estem fent una bateria de feina per aturar aquest atemptat que el govern vol dur endavant. No me feu un poquet d'història. Uh, aquestes canteres en el seu dia van tenir uh, una funció específica que, crec que bona per per a la ciutadania, perquè van aportar a la societat uns materials que havien de menester, però en el seu dia de no soletes i se tanquen. Efectivament. Aquestes pedres van actuar més de 50 anys sense llicència. Ja perquè ara ens no. posen... Per, perquè si no t'ho puc entendre és com si ara conduïm el cotxe i mos treu la policia i no tenim carnet. I anem a un judici i després volen que mos donin el carnet que no han tingut mai. Això és el que està passant tant amb aquestes pedreres. Aquestes pedreres ara el govern vol donar-les una llicència sí o sí. Dir... per marxa, sí, però. i hem de dir que no tengo llicència mai. Per tant, això és el que nosaltres, en els veïnats, mos poses pels drets i mos no. fa pegar I... un crit en el cel. Com pot ser que una, persona, una cosa que ha actuat al marge de la llei, ara, si sí o sí, si se li hagi de donar aquesta, diguéssim, que ben de poder actuar. No, Això no és el que a nosaltres, en com deia, ens provoca irritació. Hem de dir que l'any 2004, com bé has dit, un govern municipal, president Pena Catarina Cire, va tancar aquestes canteres. Perquè eren il·legals. Perquè eren, en part, perquè eren il·legals. I perquè hem de recordar que després d'un barrubí, que són aquelles explosions que hi havien, varen tomar una casa amb una dona i la seva filla que seva, aquesta imatge va sortir per tot. Per tant, això va fer que l'equip municipal de, de, llavors, que era la Catalina Cirer, tancassin i posin fi en aquesta, en aquesta pedrera. I ara, per sorpresa, fa uns tres anys, ens donaran compte que el govern balear vol eh, donar llicència en aquesta pedrera. I hem de dir que això surt del vicepresident Illanes, de Podemos, eh? i més per Mallorca, que no diu res, que són tan ecologistes. O dir, bàsicament, perquè és vera que és coneguda la postura de Neus Trujol, per exemple, regidora de Model de Ciutat de Palma, de fet et posaré una foto perquè la vegi, la manifestació de diumenge, jo m'ho baixo ja moltíssim perquè diu bueno, mos manifestam en contra de eh, que el govern doni autorització perquè sa pedrera pugui funcionar i pugui ocasionar desgràcies i te trobes sa, mo, sa regidora de Model de Ciutat però t'estan contra ella mateixa no, no, és... Es... no ho d'entendre i a part, tu me dius bueno, això, això és una cosa d'anillanes però és que, qui li dona suport és més per Mallorca que en el govern, que són ecologistes o veïnistes bueno, i bla, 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 i aquí hem de recordar una cosa, la Comissió Balear de Medi Ambient ha estat presidida o és presidida per, per mi és per Mallorca. és president de la Comissió Balea de Medi Ambient que fa poc va donar el vist i plau en això, en aquest projecte, que ara torna a estar a Indústries, i torna a estar a eh, la vicepre, vicepresidència, i allà anés fou Antoni Lorda, De sí. més, per Mallorca. Per tant, aquí és el que nosaltres veiem un poquet d'incoherència. Hem de dir que Neus Trujol, de, eh, sí que és cert que ha donat suport des del primer moment, a eh, que això no pot, eh, per, no, no, no pot seguir així, però aquí, a mi el que me manca com a veïnat de Palma, és que no li digui, escoltau, això no pot sortir endavant, això s'ha d'aturar. Això és el que aquí veiem aquesta doble vertent que tenim a més, no? Que ho volen i els altres no ho volen, no... Nosaltres, no jo manco me, un poc. Clar, tornant una altra vegada, de fet podríem fer una entrevista de dues hores xerrant d'aquest tema, o sigui, com és possible que dins un mateix govern, però aviat té bones, bones respostes, basta veure el que ha passat en aquest darrer mitjany cap aquí, ara dimiteix, ara me va bé, ara no me va bé, ara si és la promoció turística, ara no, ara me manifest, ara aquí a Palma van veure dimitirem Dimitri en Passallenc o Passatalà, bla, no va passar res, i ara, un no més, el Verge és molt local i tema, però no manco important. Els mateixos que diuen eh, no donen suport a un govern que diu sí, o una barbaritat, com s'ha dit, donar por en si que s'hi Una pregunta, establiment com l'hi ha fet, t'hi por en marxa que s'hi entera? Estem a 2.000 metres de línia recta, per tant, les persones podran notjar com, com seria l'afectació, hem de dir que l'església d'estaliments, a la millor la gent dirà, ai, pon l'església, no sé, no, sé, no sé quantes, com a exemple, bueno, aquest edifici por... més, més antic, patejant uns cruis importantíssims, que també han això que es diuen testigos, però veurem sí, com se sí. mouen, perquè tenen unes friccions importantíssimes a ses, parets. Ara que no hi ha activitat. Ara, clar, o si sigui, penseu que en terres és de, és de, és de, terra, no tenim, no tenen aquestes cimentacions actualment que se fan, aquests edificis tan antics. La casa de la vila, el que era l'Ajuntament d'Estaliments quan era poble, el despatx, des del que era el bala, ha cedit 3 centímetres per avall. 3. 3 centímetres. I que, i que, que apareix que, que pareix poc, 3 centímetres, 3 centímetres passar d'un pis per avall, és a dir, això es pot esbocar en qualsevol moment. I jo va que els fa falta més en el govern per donar-se compte que això no ho poden posar en marxa, vull dir, no ho entenc. Aquí ja més en enllà de que 500 persones di, eh, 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 se manifestassin a, se, a, a, se... i, ojo, 500 que ja ho diu la policia local, no? Sí, les... sí, sí. Nos, no no no, Exacte, que no de la famosa manifestació, no, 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 500 persones de la policia local, o oh, segons la policia local que se manifesten, massa bé, jo l'he, però he aconseguit aquest aglutinament de personal. Però és que llavors aquestes dades que m'estàs oferint són demolidores i sobretot el que estàvem xerrant un moment, fa un moment, és un partit sobiranista que a més diu que és ecologista i que sempre val per els béns i els interessos de la naturalesa, del territori, bla, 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 que vol parar en marxa de manera indirecta perquè donen suport a Nillanes a aquest projecte. A mi aquí m'ha mancat eh, aquest, diguéssim, seny per part de més a mi jo, sincerament, jo donava per fet que en Toni Lorda, a la Comissió de, de Medi Ambient, que vosaltres no l'heu vist, vosaltres no éreu, però nosaltres que sí que érem, nosaltres que sí que l'hem seguit, la prepotència, l'arrogància, en la qual defensava aquest projecte, bueno, ara ha dimitit, eh? no dir que ara s'ha anat de secretari o s'ha anat de funcionari, no sé quin ajuntament està. Sobretot. Ara ho ha deixat, és a dir, ho ha aprovat i ja se n'ha anat. Però a mi, jo aquell dia vaig dir, ostres, aquest senyor no és ecologista i no és res. Només a part visible de la Comand, que és un balda i que en aquest cas és una presidenta del govern. Mm uh -huh. la presidenta en rola de premsa, com, com, com m'ho va dir ahir el seu portaveu, dirien si no sabem ara que tema de la mort bé, perquè això és com un rei de taifes, però el balda i la que diu d'això? Bueno, hem de dir que el balda i la s'ha de posicionar perquè crec que va ser en Pell Lluís Bausam, que és el regidor que està de Ciutadans, que va donar una proposta ciutadana que per unanimitat se va aprovar, és a dir, Vox, PP, Ciutadans, tots els partits polítics que han representació al cor van aprovar una proposta de que la pedrera sabia que no podia tenir aquesta activitat. Però més enllà... Però ara no tornem a dir... Ai, més, en, fet un més, ha dit... més enllà no hi ha hagut eh, aquella, diguéssim, intervenció... Escolta, jo sóc balda ha escrit presidenta i li dic, escolta, això s'ha de repensar. No, oh, de, home, no, oh. De no complir la llei. En fet, no, sa llei s'ha de complir però aquí hi ha altres coses, se poden fer altres actuacions, no hem de permetre que aquest atemptat a la meva ciutat mos passi. Jo això és el que jo faria com a balda. Els ciutadans d'establiments, eh, en aquests moments, com se troben? Vull dir, passen pena? Sí, estan assustadíssims, i d'establiments, i de son Inglada, de son, eh, de son Rapinya, de totes les barriades per voltant. Estan tots assustadíssims. Jo crec que des de que va sortir aquella notícia publicada, que va sortir en El Mundo, des de llavors s'ha... Nacional, a més, eh? Sí, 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 va sortir el món, a més, van telefonar a estiu a menys que féssim unes declaracions, i nosaltres no sabíem ni el que havia passat. Si no arriba a ser aquest periodista, mos telefonen i nosaltres llegim més es que boí, nosaltres no, no mos no enteram. D'aquí, la nostra al·legació que van fer en el projecte era que nosaltres, com a part afectada, no havíem estat informats, i per això se va donar més temps per fer recursos i per fer al·legacions. Estem en quatre mesos vista de les eleccions. Jo m'estic que demanar el mateix que demana totes les entitats locals, veïnals, en definitiva, societat civil que té una queixa política. Ho fareu saber a tots els partits polítics quina postura tenen molt aquest tema? Jo a veure si ho poden dur a nivell local en aquest cas a de multa programa electoral. Quina és la intenció de fer eh, amb aquesta cantera? No tan sols en els partits polítics, sinó també en els nostres veïnats. És dir, jo crec que aquí hem de jugar nosaltres un paper de difusió importantíssima, de que, com bé has dit, crec que són d'aquí 120 dies votant, no? Fira, cent... no. Bé, no? Sí, no, cent... 113 dies he, he llegit, he avui. Dies. Crec que d'aquí 113 dies, pa, igual. Se això, Són quasi, 10 quasi, i quasi, dies. Quasi 100 mesos, d'aquí 100 dies, perdó, d'aquí 100 dies hem de votar, jo com a president de l'Associació de Veïnats d'Estaliments, m'encarrat de recordar per activa i per passiva qui és que vol obrir la pedrera. Qui és que vol que tornem a patir el pas constant de camions, a la pols, a la renou, el moviment de les nostres vivendes. Jo això m'encarrat, la inseguretat que viurem, jo això m'encarrat de recordar -ho. També hem de recordar qui ho va tancar, tant, sí, vas perquè... amb Mateu Vicent, sí. la de, del Partit Popular, sí, però... i aquí mm -hmm. a l'Ajuntament de Palma, en Mateu Vicent va tancar aquesta pateria. No, perdona, en Catalina, en Catalina hi seré, en Catalina hi seré, que ja han passat uns anys. 2004? Però és que jo, el que, no, lo que no me sal, el que no, no m'atreu de, de, de l'assombro, és eh? que això mai va tenir permís, que va, va, va actuar durant molt d'any de manera il·legal, i Gena bon crider de polític, que si de veritat de Sierra, que sigui, va dir, es que això és il·legal, ho de tancar, i ho va tancar. I ara, les adalies de psicologisme i de la defensa, i bla, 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 ho volen tornar a obrir. És es que, de fet, la <susurra> primera reunió quan en tenim ni llan, eh, jo un poc més des despatx, perquè li vaig dir que el que fa era una il·legalitat, i ell m'ha dit com m'atrevia jo a dir-li a ell que era un jutge que es defensa entre una il·legalitat. En sèrio? t'ho juro. Mentre no repeteix que sepa. Tu tu te en Nilla. En Nilla, en el despatx. És que ja, jo, per exemple, en, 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 en Sota Medellina ja seguim molt perquè està, eh, uh, està bueno, ja investigui, tenim dos directors generals, un director general i una funcionària imputades en el cas Varadero. Sí. Eh, uh, clar, el seguim molt de prop. I mos contacte que era així de sectaris i així de... de... Hem de dir que el director general d'Indústries és el tercer o el segon que ha passat per provar aquest projecte. Que és imputat? No, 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 no. no, Que ha hagut, han dimitit els altres per, per, per tema d'aquesta pedrera, que no han volgut presentar el projecte. Que fort. I quina llana jo? No, remeixer... reunió amb Millanes, en el despatx. I nosaltres, el dia anterior, havíem fet unes declaracions, o jo havia fet unes declaracions en el diari, dient que era un projecte d'Illanes. Lògicament, això no ho vaig dir jo, això va titular el periodista, però si jo de la meva cartera surt aquest projecte, diran és el projecte de Miquel Àngel, és el projecte de Llorenç. Sí, senyor. Lògicament, perquè tu. Uh, I demà doncs, va dir que havia de sortir públicament això, que havia de sortir dir això perquè la seva imatge se diguéssim, menys prejudicada. i que ell tenia molta gent coneguda pels barris del voltant. Jo que vaig contestar, paga't 50.000 euros o alguna cosa així, un cap de premsa, que sortia ell a fer la seva, feina. No sortiré jo, que no hi guany res. És a dir, jo dic el que he de dir perquè és el que jo pen, només faltaria. I després li va mal dir això, que ell feia complir la llei... I perquè que, era jutge. Perquè era, ju que havia, era jutge o jutge. I i sí. I que eh, ara no seríem nosaltres que diguéssim que fa irregularitats o il·legalitats. Jo en sèrio? Ja he, ja he tornat a anar. Jo en sèrio, hombre. Ja hi van, ja van altres. Jo no no tinc temps per perdre. No, i, tot, I perquè m'ho xerrin així. Sí, no t'ho pot tratar de... Perdó, no t'ho no pot tratar de beneit. Vull dir, això està tratat de beneit. Ja, però bueno, si ja té un, un director general imputat i té una funcionària imputada per prendre presumptament decisions i leials o oh, estranyes en el tema de Xerbaradé de, de Grujafat Quina, que no m'ha de, no, no de venir de nou. El que passa que té un egocentrisme i una alternaria de contestar això, és un ciutadà. Sí. I és un representant de veïnats, de ciutadans de Mallorca, de Palma. I no te pot dir, escolta, mira, tu ratifica i tu no me vengues a dir a mi quan que fes coses perquè jo he estat un jutge. Com dos, bé. Estimat, eh, uh, seguirem aquest tema. Eh, uh, ja ho saps, aquí es que té a Pelòquia Moragui de Menester. Sé que va molt ocupat, però m'ha agradat a veure per la dir aquí, a Amèrica, que quatre mesos s'han ben interessat. Moltes Encantat. gràcies per estar amb nosaltres. Tu mateix pots agafar i pots sortir per aquella porta perquè nosaltres continuem sense fer eh, uh, Gràcies per venir. L'ho dit, aquí es que té a Pelòquia Moragui de Menester. Senyors i senyors, plau.